Una vegada hi havia una velleta que vivia en una casa del bosc. Era la castanyera. La castanyera portava sempre una faldilla molt llarga que li arribava fins als peus, un mocador al cap i un cistell a la mà. Quan arriba el temps de la tardor, la castanyera va pel bosc a collir castanyes. Sabeu què li va passar un dia? Va arribar al bosc, va veure castanyes per tot arreu i va dir: Oh, quantes castanyes! Que estic contenta! I es posa a collir castanyes. I vinga a collir castanyes. Castanya al cistell. Castanya al cistell. Castanya al cistell. Quan la castanyera va tenir el cistell ben ple de castanyes, se'n va anar al poble, on tenia la seva paradeta. Va encendre el foc de la torradora per poder torrar les castanyes i va obrir el cistell per agafar-les i... Ah, i les castanyes, on són? El cistell era ben buit. Totes havien fugit. La castanyera es va esverar. Va començar a buscar les castanyes per tot arreu i cridava. Castanyes, on sou? Ningú no contestava. Les castanyes no hi eren. Es va posar a ploure i entre les gotes que rebotien a terra, la castanyera va veure, tot d'una, una castanya que caminava. Com pot ser? Les castanyes no caminen pas? Oh, i una altra castanya que també camina. Però, si tenen banyes i tot, què he fet? He collit cargols i no pas castanyes? Hi havia cargols per tot arreu, per terra del carrer, per la paret. Hauré d'anar al bosc un altre cop. Ja cal que corri. Quan la castanyera va arribar al bosc, va dir: Per no equivocar-me, cantaré la cançó del cargol treu banya. Cargol treu banya, puja a la muntanya. I si són castanyes, no trauran les banyes? Quan va acabar de cantar la cançó, va mirar les castanyes i va dir: No traieu les banyes? Doncs sou les castanyes. Aquesta vegada l'he encertada. I se'n tornà cap a la seva paradeta i les va començar a torrar i molt contenta. Castanyes, castanyes ben torrades, calentes i fumades. Tota la mainada, quan la va sentir cantar, corrents, corrents hi van anar.